moltíssimes gràcies a la revista Artiga per aquest premi, perquè és un reconeixement a molts anys de feina i d'estar treballant en una disciplina visual que porta ja diversos anys, però no amb aquest reconeixement, l'art digital. La cultura digital jo crec que cada vegada està més posicionada i ja podem dir que és art contemporani, però ha sigut molt dur, poquet a poquet, perquè al principi no teníem premis i ara sí. Jo crec que suposarà que estic on vull estar, que visc en el lloc que jo vull viure, i és a la província de Tarragona, que crec que em sento molt bé, que em dona moltes coses i que a la vegada jo puc donar. I sempre és molt guai, que et posen en un context d'art, de pensament, de contemporaneïtat, que ja per fi les nostres obres digitals poden conviure amb altres obres més clàssiques. Jo crec que després de tants anys de feina, que jo crec que per això és lo de consolidació, perquè mira, si faig la vista enrere, dic, ja porto des del 2008, sí que són anys de feina. És com, vinga, endavant, continuem.